De fet, si veieu aquestes línies blaves, aquestes són els diners amb milions d'euros que ha anat rebent Espanya del pressupost europeu. Veieu que ha anat creixent durant un temps i ara, per un tema conjuntural i pel fet que han vingut països més pobres, ha baixat. Aquests són els diners que rep Espanya, l'administració central, del pressupost europeu. I aquests, els vermells, són els que reben de Catalunya. I tot això està en la mateixa escala, no és que tenim una escala a un costat i l'altra, eh? Veieu que el carrer de Catalunya ha anat pujant en el temps i segueix pujant. Sempre, cada un dels períodes és més gran que el que s'està rebent del pressupost europeu i no tenia aquesta forma d'anar creixent, sinó que segueix creixent en el temps. I la darrera cosa, i l'altra ja m'ho saltaré perquè és bastant més tècnic, la darrera cosa, i aniré una mica ràpid, és el tema de la seguretat social. I això sí que va estar molt a la premsa perquè, sobretot des del PP català, van anar fent la propaganda en els avis dient-los que no cobrarien la pensió si marxéssim. Això, a part de ser estúpid, de ser bastant mala persona, perquè és mentida. I per tant és important poder explicar a la gent realment com funciona la seguretat social. Quan parlem de seguretat social no només parlem de gent gran, parlem de malalts, dones embarassades, baixes de maternitat, etcètera, etcètera, i els aturs. O sigui, serien totes aquelles prestacions i totes aquelles obligacions que nosaltres tenim com a ciutadà. El sistema espanyol no és un sistema de capitalització. No? Un sistema de capitalització seria el que tu pots tenir en un fons de pensió privat, en el que tu vas guardant diners en un compte, a mesura que vas treballant, i l'endemà, quan ets gran, treus diners d'aquest fons. És el teu propi fons, són els teus propis diners que s'han anat posant en un compte o en una bosseta. Això és un fons de capitalització. La seguretat social espanyola no funciona així. Per tant, no hi ha una bosseta de diners amb el teu nom a Madrid que diu el Sertadi has cotitzat 8 anys i si tu marxes i te'n vas a un altre país perquè et fas independent, el perds. Aquesta bossa no existeix. I per tant no ens hem de preocupar de perdre diners si nosaltres marxem. Com funciona el sistema? El sistema funciona de repartiment, en el que jo ara estic treballant, com molts de vosaltres, i pagueu les pensions de la gent que està jubilant-se. En el mateix moment, no hi ha mai una bossa a Madrid, sinó que en el mateix moment que em fan la retenció a mi, serveix per pagar les pensions, serveix per pagar sobretot la gent que està a l'atur. I l'endemà, quan jo m'hagi de jubilar, i quan vosaltres us heu de jubilar, el que us interessa és que hi hagi gent treballant en aquell moment a Catalunya. Perquè amb les pensions de la gent que hi hagi a Catalunya és allò que vosaltres servirà per pagar les vostres pensions, amb el sou, amb les retencions d'aquesta gent. Això és una cosa bona per la independència, és una cosa horrorosa pel sistema, per la sostenibilitat del sistema, i tots sabem que s'hauran de fer justos perquè cada vegada hi ha menys gent que treballa per gent que es jubila o que està a l'atur, però per la part que ens ocupa avui de la independència és una bona cosa perquè no existeix una bosseta de diners a Madrid que te la puguin treure, diguem. Aleshores, el que vam fer des del Departament d'Economia, quan va començar a veure tot el debat aquest de que no pagaríem les pensions i l'horrorós que seria, vam dir, bueno, anem a mirar què ha passat en els darrers anys. I vam agafar dades des del 95, no podem anar més enrere perquè abans la Seguretat Social pagava salut, pagava tota la sanitat i per tant no són gens comparables les dades. Però vam agafar des del 95 fins al 2010 i vam anar a veure què ha passat. Qui aporta diners a la Seguretat Social, qui rep diners de la Seguretat Social. Vam fer la computació per Catalunya, com hagués estat la Seguretat Social catalana si hagués sigut un país independent, què hauríem aportat i què hauríem rebut, i com hagués sigut per Espanya sense Catalunya. Per Catalunya, si agafem la primera sèrie, els números positius vol dir que tu hi has aportat més del que has rebut. És a dir, que el que estan pagant els treballadors és més diners del que es necessita per la gent que està a l'atur o la gent que està jubilada. Veiem que tot el període és positiu, excepte les dues cues, excepte els primers anys, meitat dels anys 90, i en l'actualitat. Això per què és? Perquè tant aquí com aquí hi ha uns aturs del 25% de la població. Quan hi ha un atur molt gran, les prestacions que has de pagar són molt més grans que el que tu estàs rebent. Per tant, en aquestes dues èpoques tu tens números negatius. Els catalans van rebre més del que van aportar la Seguretat Social. I tot aquest període són números positius. Aleshores, què ens diu la teoria econòmica? La teoria econòmica ens diu que un país normal ha de funcionar així.
que quan les coses van bé han d'estar estalviant els diners, han d'aportar més a la seguretat social del que estan traient i quan les coses van malament han de rebre més del que estan aportant. Molt bé, doncs això veiem el que passa per Catalunya. Què passa per Espanya sense Catalunya? Doncs si mireu, des d'allà no es veu bé, però jo us els marco, els únics anys positius són aquests d'aquí, des del 2003 fins al 2007. Només en el moment que hi ha la gran bombolla especulativa a Espanya i només durant aquests anys són capaços de generar prou diners per pagar les seves prestacions. Tenen un sistema de la seguretat social que estructuralment és deficitari. I ho és deficitari en tots els anys, evidentment també ho és ara mateix, i només aconsegueix generar prou diners en els anys que tens la bombolla especulativa. Ara mateix està creant uns dèficits enormes i molt més grans que els que genera Catalunya. Què passa? Que si tu comptes tots els diners, si haguéssim sigut independents i no haguéssim tingut la nostra caixeta de la seguretat social des del 95, tindríem estalviats uns 25.000 milions d'euros. En blau, perquè és positiu. Això és el que hauríem estalviat a la nostra caixeta de la seguretat social si haguéssim anat pel nostre compte. Què li hagués passat a Espanya sense Catalunya, que tindria un dèficit més gran que 110.000 milions. Aquest, el drama de la seguretat social espanyola és aquest, no és aquest. Evidentment, nosaltres no ho podem tirar enrere, però és un exercici que val la pena de fer. Què ens hagués passat? Amb aquest superàvit que tindríem estalviat, ens permetria afrontar tot el tema de la sostenibilitat de les pensions amb una calma relativa. I no com ara, que tenim aquest foradot pels diners que falten perquè Espanya ha contribuït molt poc. De fet, el superàvit de Catalunya és al voltant del 12% del PIB i el forat que tindria Espanya sense Catalunya és al voltant del 13% del PIB. Com pensem el futur de la seguretat social? Evidentment no ho sabem, això és el passat, indica una mica per on van les coses, però no ho saps, però de què depèn? Doncs depèn de l'envelliment de la població, depèn del mercat laboral, depèn del creixement econòmic, és a dir, depèn de quanta gent estarà jubilada i depèn de quanta gent hi haurà per pagar-ho. Aleshores, quan ens pensem el tema de la seguretat social, el que hem de pensar és com estarem millor. Estarem millor tenint una caixa única de la seguretat espanyola fabulosa o estarem millor amb la nostra caixeta única de la seguretat social catalana. Tot el que són dades de previsió d'envelliment de la població fetes pels demògrafs són poc fiables perquè és difícil predir com serà la població en el 2030. Les dades que hi ha de l'INE preveuen un envelliment de la població més gran a Espanya que no pas a Catalunya. Si mirem taxes d'atur en qualsevol període recent, l'atur, tot i ser altíssim a Catalunya com és avui dia per un mercat laboral amb unes lleis horroroses que dissenyen des de Madrid, tot i així segueix sent més baix, etcètera, etcètera. Per tant, si hem de pensar en quin... Si tu te l'has de jugar, jo per exemple com a persona jove, on vull tenir la meva pensió de jubilació, jo me la jugaria abans amb la caixeta única catalana que no pas amb la caixa gran de la seguretat social espanyola. I per acabar molt ràpid, un altre dels grans temes que va sorgir era el tema del deute públic. Una altra gran amenaça que es feia des de Madrid és on anireu pel món si naixereu ofegats amb el dèficit, amb el deute del sector públic. Hi ha una consideració inicial que és molt important i és que el gran deute que té Espanya no el tenen les autonomies ni molt menys els ajuntaments, sinó que el té l'administració central. L'administració central té al voltant, no voldria equivocar-me, però és al voltant del 80% o el 75% de tot el deute que hi ha a Espanya, i aquest deute, el titular, és l'administració central. Si nosaltres no arribem a un acord i marxem, aquest diner el vindran a buscar a Madrid, no el vindran a buscar a Catalunya. Per tant, el nostre poder de negociació, quan té a veure amb el deute, és molt més alt del que a vegades se'ns vol fer creure. No és un deute que tingui la Generalitat, no és un deute que tingui l'Ajuntament de Mataró, etcètera, etcètera. Però a més cal tenir present que quan s'ha de negociar, negociaríem els passius, és a dir, el deute, però també els actius. No és que vindran i aniran al quartell o a Capitania General i s'emportaran les pedres, allò es quedarà aquí. Per tant,
hem de ser una mica més freds quan pensem en els actius i en els passius. I aleshores hem de pensar quin criteri s'aplicarà. Un primer criteri, és a dir, o bé això no és meu, o bé de dir, bueno, és que nosaltres hem vist amb les balances fiscals que són dades que provenen de la IGAE, de la Intervenció General de l'Estat, que en realitat nosaltres sempre hem aportat més diners a l'administració central del que hem rebut. Per tant, si aquesta gent té un deute és perquè han gastat més del que tenien, però no per culpa nostra. Nosaltres sempre els hem ajudat a tenir més diners dels que gastaven. Per tant, si nosaltres només ens quedéssim el deute públic de Catalunya, estaria per sobre del 30%, que inclouria la Generalitat i inclouria els ajuntaments. O podem fer servir un criteri en el que diem, bueno, repartim en funció d'on s'ha fet la despesa territorialitzada, on s'ha fet. Sabem que només un 11% de la despesa s'ha fet a Catalunya. En aquest cas hauries de sumar un 11% de tota la despesa de l'administració central i estaríem per sota del 70%. I finalment podem dir, bueno, ho repartim en població. De fet, jo signaria repartir pel PIB i marxar. Però si signem per població estarem més o menys que la situació actual. No és que ara no tenim deute i només el tindríem sent independents. Ara amb els nostres impostos estem pagant el deute de l'administració central cada any. Per tant, ho hem de comparar amb la situació que té Espanya actual i la que se'ls ve a sobre, i també amb les mitjanes de la zona euro o de la Unió Europea. És a dir, tindríem un deute menor que els països de l'entorn i possiblement més baix del que estem afrontant ara amb els nostres propis impostos. I això ja m'ho salto, que és com es fa el repartiment d'actius i passius, però bàsicament el que diu la Convenció de Viena, que és el que hem vist que s'aplica quan hi ha, tot i que no és vinculant, és el que es fa servir de referència quan els països se separen o inclús quan els municipis se separen, i és que bàsicament tu et quedes allò que està enganxat a terra. Tu et quedes els edificis que estan a terra i les infraestructures que estan a terra. I també et quedes els camions o els ferrocarrils que van per les vies que estaves utilitzant. Per tant, conclusió. Catalunya avui és un territori ric dintre de la Unió Europea, tot i que pateix un greu maltractament fiscal que és al voltant del 8% del PIB. És a dir, segueix estant per sobre, però cada vegada menys. Perquè no és que això no tingui cap conseqüència per la competitivitat del país, sinó que hem vist que en té molta. Però amb l'estat propi, què sabem? No cal, evidentment, tot no serà perfecte, però sí que sospitem que tindrem una seguretat social més sostenible, que ens podrem permetre les estructures d'estat i que això generarà llocs de treball i estimularà l'economia del país. Sabem que els països petits són rics i són competitius, i això és especialment cert dintre d'Europa, que estan molt integrats els països. Sabem que el deute públic serà igual o menor a l'actual, però inclús encara que fos una mica més alt, donat que has eliminat el dèficit fiscal, serà molt més fàcil que el paguis. Per tant, Catalunya com a estat propi és perfectament viable. El que no està tan clar que ho sigui és mantenir-nos en la situació actual, i amb això torno al principi. Si el que ens està oferint el govern central és quedar-nos com està, em sembla que la decisió és clara. Bueno, moltes gràcies.